Ens trobem a les portes de les eleccions municipals i l'alcaldable de Compromís per la Seu, el senyor Òscar Ordeig, doncs ens ha acceptat una entrevista no pactada, la qual cosa també té el seu risc, per parlar dels problemes de la Seu d'Urgell. Així doncs que, si us sembla, anem a parlar amb el senyor Òscar Ordeig. Es creu molt poc amb els polítics. Les sigles del Partit Socialista de Catalunya no apareguin. El cas d'en Jordi Pujol. Si vols anem a saludar el senyor Batalla. Hi ha molta corrupció aquí a la Seu. S'obrirà un Mercadona dins d'una compte corrent a Andorra. O sigui, l'aeroport de la Seu és com el de Castelló? Bon dia. Bon dia. Què tal, Òscar? Bon dia, com estem? Molt bé, i tu? Molt bé, aquí. Una pregunta. Digue'm. Preparat per ser alcalde? Bueno, preparadíssim. Sí. Alba, què tal? Com estem? Molt bé. Perfecte. Sí, escolta una cosa. Digue'm. Com és viure amb un polític? Doncs mira, sincerament, apassionant. Apassionant. Cap dia, cap setmana és igual. Sí, M'atreviria a dir que cap dia. Ja, m'imagino Sí. que el deus veure poc, no? Sí, però quan hi és, i això és l'important. Tu ets mestre, no? Sí. Sí? A l'escola... A l'escola Pau Claris. A l'escola Pau Claris? Sí, sí. Suposo que alguna lliçó li deus donar al teu marit per... Sí, tot i que tants anys de conviure amb una dona mestra i una mare mestra, que ser mare també n'era, em va ser, vaja, està jubilada ara, fa que ell de pedagogia vagi bastant servit. Bastant també. servit, no? Sí. Molt bé, doncs saps què farem? L'agafarem, ens l'emportarem a donar unes voltes, Que quedes passeu amb una els bona nens, estona. I tant, que molt deus bé. estar-hi acostumada. Sí, sí. Déu macos. Déu maca. Vagi bé. Apa, ja ens veurem a la tarda un petó. Un petó gran. Vinga. Òscar, explica'm una mica, o explica'ns una mica, què és això de la plataforma Compromís per la Seu? Mira, Compromís per la Seu neix una mica de l'aportació de la gent de la Seu, que ens diuen que estan una mica cansats dels partidismes i del sectarisme polític i que volen crear un projecte de la Seu, per la Seu, i que agrupi diferents sensibilitats. Estem en un moment de crisi econòmica, i no només d'atur, sinó que a més de despoblació, perdem població. Això no havia passat mai a la Seu, que hi hagués una crisi econòmica tan severa, i per tant creiem que cal un projecte exclusiu de la Seu, per la Seu, i això és el que hem fet, Compromís per la Seu. Vosaltres pertanyeu al Partit Socialista de Catalunya, no? Sí, sí. El fet de que pràcticament allò de dir les sigles del Partit Socialista de Catalunya no apareguin és una mica també per tota la problemàtica que en aquests moments també hi ha en el mateix partit? Mira, nosaltres històricament, la gran majoria de les persones que han estat en Progrés pel Pirineu, en Progrés Municipal, amb el PSC, eren ja persones independents. Jo tinc molt clar, soc progressista, soc d'esquerres i així com molta gent. Però el que també tenim clar és que cal agrupar diferents sensibilitats, sumar, i llavors el que necessitem precisament és aquesta eina que és Compromís per la Seu, que podria ser el PSC, que podria ser Progrés, que podria ser Iniciativa, que podria ser altres partits, però sobretot jo crec que nosaltres el 80-90% de les persones que ens ajuden són independents. Però què volen? Que la Seu funcioni, que a la Seu hi hagi feina, que la Seu vagi bé, tenir una societat culturitzada, i això és el que estem treballant. I això no hi entén de partits. La gent està farta i la gent vol canvis, doncs això és el que oferim. Canvis, una nova etapa i una nova il·lusió. És que la Seu té una dinàmica pròpia, sempre ha tingut una dinàmica pròpia. Mentre hi havia Convergència a la Generalitat durant 25 anys, aquí hi havia un govern d'Iniciativa i PSC, que era Progrés pel Pirineu, amb alcalde del PSC. Aquí és on juga el Celis, no? Sí, El Cadí. això és el Palau d'Esports, sí, El Palau d'Esports. que juguen diferents esports. Aquí et deus sentir com a casa teva. Aquí he passat moltes hores i he suat la samarreta del Celis molts anys. Entrem, no? Entrem, va. Vinga. Crec que va ser jugador, entrenador... Preparador físic, Preparador físic també. coordinador, gerent... Que d'un preparador club esportiu. físic Preparador físic de les tot. nenes, no? Sí, no, de tot. Ah, bueno, no, jo de preparador Hi ha físic. molts equips, I a més, quan veu muntar aquest pavelló, tu estaves a l'Ajuntament. Sí, em va tocar preparar la inauguració del pavelló també, i qualsevol detall d'aquesta instal·lació està molt al cas de que tot estigués... La vaig viure molt intensament, sí. Com jo crec que el món de l'esport és molt important en una població, perquè fa de cohesió social. Molts dels problemes que hi ha avui dia amb la crisi econòmica i la crisi de valors jo crec que se solucionarien si ens inculquessin els valors de l'esport. Tot i que moltes vegades ens emportem grans sorpreses del món de l'esport. Bueno. Vivim, no sé, però coses que a vegades dius, carai, com poden passar? I mira, ara que estem en una pista de bàsquet, doncs el que va passar l'altre dia entre el laboral És perfecte que em Cutxa... treguis aquest tema, perquè
I mira, això és com la vida. Un pot enfocar la vida, la política o l'esport d'una manera perversa i, per tant, buscar la diferència, buscar la baralla, buscar la tensió, o d'una manera positiva, col·laborativa i d'intentar contribuir que les coses vagin millor. La política, hi ha gent que s'embutxaca diners, hi ha gent que és una aprofitada, hi ha molt sectarisme polític, però precisament la política pot ser totalment al contrari. ¿Me lo dices o me lo cuentas? Sí, però que pot ser totalment al contrari. Sí, clar que pot ser Què totalment. inculquem als nostres fills? Escolta, tenim una societat que prima una sèrie de coses i el que hem de dir a la gent és que no. Quan hem provat i una cosa no funciona, cal canviar. I jo li dic a la gent, escolta, doneu-me la confiança, sisplau, una vegada, que no he governat mai. Si m'equivoco, me la traieu. Perquè no soc mereixedor, però deixeu-m'ho provar. El que tenim ara ja ho hem provat, ja ho hem vist. Amb tanta i tantíssima corrupció, doncs també això, la gent està molt, molt desanimada. És a dir, hem arribat a un punt que pràcticament es creu molt poc amb els polítics. Jo crec que al final no és una qüestió de creure en política, sinó de creure en persones. Persones. Jo dic a la gent, és igual les creences de les persones, sinó que cada persona se l'ha de mirar als ulls, se l'ha d'escoltar i se l'ha de jutjar pels seus fets. És injust que jo et jutgi a tu, Riqui, per on hagis vingut o per on hagis estat o per qui siguin els teus pares. És injust. Jo t'haig de jutjar pel que tu hagis fet, pels teus errors i pels teus encerts. Això se'n diu la meritocràcia. Jo no sé com, per exemple, un polític com tu ha viscut el cas d'en Jordi Pujol. Doncs molt malament, com tothom, però jo saps què penso del Jordi Pujol? Que era crònica d'una mort anunciada. Tots vèiem que hi havia coses rares i que s'havien fet els reis del país. Per tant, diu, no ens estirem tant els cabells, que una mica ja es podia veure. I per tant, saps com ho visc jo? Que és allò, són d'una altra època i una altra manera de fer. Que maca és la catedral de la Seu d'Urgell, eh? Vosaltres crec que veu demanar que fos patrimoni de la humanitat i que, en principi, no s'ha fet res de tot el que es va demanar. 5 anys i no s'ha fet res, i això és impresentable. Estem en un moment molt complicat i, per tant, Lleida ens ha passat al davant, Ripoll amb la Portalada ens ha passat al davant i nosaltres no hem fet res. Estem en un moment molt difícil i nosaltres diem que la Seu se'n pot sortir, que la Seu té molts actius. Ho vam aprovar, ho vam proposar, ho vam aprovar a l'Ajuntament, però, evidentment, com que la proposta no naixia d'un partit determinat, no s'ha fet res, diguem-ho clar. I, per tant, teníem el consens de grups polítics, teníem el consens de l'Església, que és la propietària, però no s'ha fet res. Nosaltres volem situar la Seu al món. Ho vam fer amb les Olimpíades del 92, per tant, hem demostrat que es pot fer. La catedral i molts d'altres actius que té la nostra ciutat, al qual ens poden situar al món. Ostres, avui hi ha mercat, eh? Sí. Avui tenim mercat. Per cert, aquí tenim a l'Ajuntament, si vols anem a saludar el senyor Batalla. Home, podríem provar-ho, i que el que passa és que potser no ens sobra. Igual no ens sobra. No, però no és baladí això que dic, perquè a vegades això és això de la política, no? Diu, hi ha gent que si no ets del seu partit, això ho porten molt malament. Un exemple és que, com que hi va haver una època que el país publicava coses que no agradaven a l'Ajuntament. Saps què va fer l'Ajuntament? Donar-se de baixa de les subscripcions del país, de la biblioteca i de l'Ajuntament. M'havien dit justament que a la biblioteca hi havia 2 diaris que no es podien llegir. El País i el Mundo. I el Mundo. I el Mundo tampoc. I molta gent que s'ha queixat. El País és el diari més llegit d'Espanya, no? Sí. Hi ha molta corrupció aquí a la Seu? Hi ha poca transparència, hi ha poca claredat amb els comptes. Hi ha hagut una proliferació de societats anònimes que són de l'Ajuntament, però que no segueixen els mateixos controls. I nosaltres el que diem és que hi ha d'haver control, hi ha d'haver transparència, hi ha d'haver claredat. I, per tant, el que no pot ser aquestes societats que mouen molts diners, el que no pot ser és que no se sàpiga què és el que està passant. Jo, que sóc regidor, tinc dificultats per accedir a la informació i per saber què és el que està passant. Transparència, control. I això vol dir desfer societats, desfer embolics i que tot passi per l'Ajuntament. Control d'intervenció, control del secretari i control ciutadà. I, per tant, a més, també volem política de proximitat, d'estar al carrer, que s'hi està poc al carrer. La Seu ha perdut moltes posicions, estem perdent població, érem la tercera comarca més rica del Pirineu i som la comarca més pobra del Pirineu en aquests moments i mai havíem tingut, estem de l'ordre de 1.000 aturats. Per tant, cal no només reactivar el mercat de la Seu, cal reactivar moltes coses. I el mercat, evidentment. Nosaltres ja vam fer una pensada al seu dia amb la Fira dels Formatges, que vol dir promocionar... Allò va ser una gran idea. Doncs el mercat també. El que cal és trobar els productes artesans autòctons de valor afegit, de qualitat, i això ha de ser un aparador. Doncs fantàstic. Hombre! Això sembla preparat, eh?
És la meva mare. Ha nacido una estrella. Ven aquí. No és preparado, eh? No està preparat. No està preparat, eh? No, això ja t'ho puc dir jo. Bueno, què feu? Anar a donar una volta al mercat. És la meva germana que ha marxat, és que pillo la cap avall. Escolta, diu que no es pot creure amb els polítics i que la descrèdit de la política i que això no hi ha res a fer, no sé què. És tremendo, Què? És tremendo. Desencantadíssim. Però tremendo. La Paqui estava molt preocupada amb el tema ella va entrar precisament perquè estava molt preocupada amb totes les retallades de la sanitat, la salut i el desmantellament de molts serveis del nostre hospital. Que per cert m'ha dit un ocellet d'aquests que Hi ha molts corren per aquí. ocellets comunicatius, sí. Gràcies a Déu, que que a tenim l'hospital hi ha una planta sencera. Ara tenim dos. Ara tenim la segona planta amb candaus i la tercera, que és la que estaven les religioses abans, que ara han passat a la Sagrada Família, que és el que diuen la punxa. Escolta, que nosaltres rebem el 20% menys de diners que abans. I per tant, hi ha menys especialistes... Que rebeu aquests diners de la Generalitat, eh? Perquè la Generalitat el que vol fer ara és un canvi de model. I per tant, subcontractar serveis amb empreses i per tant, o derivar-te a altres hospitals. Nosaltres el problema que tenim és que si ens deriven ens hem d'anar a Lleida o Barcelona. Per tant, escolta, ens ha costat 35 anys tenir l'hospital que teníem, el que cal és defensar-lo. Ara que dèiem això de la Generalitat, potser és que estan més entretinguts en tot el tema de la independència i en tot... Que aquest és un altre tema, eh? Sí, però d'això no es menja. Es menja, es posa la salut. Però portem ja molts temps, nosaltres tenim una sort, eh? Quin és el problema? Què és el que ens queixem nosaltres? Que des d'aquí no es defensa l'hospital. Això mateix. El president del patronat de l'hospital, que és un patronat, és l'alcalde de la Seu. I per tant, des de la Seu tenim una sort que altres hospitals no tenen, que nosaltres hi som. Per tant, a nosaltres ens toca reivindicar, defensar, lluitar pel nostre hospital. La teva mare ja ha fotut el camp, eh? No, la meva mare m'està esperant a la cantonada. Ah, està allà, ja se n'ha anat. Bueno, maca. Bona volta, que t'agradi el mercat de la Seu i hem vingut una altra vegada. Gràcies, Paqui. Gràcies. Vinga, adéu, Paqui, gràcies. S'ha equivocat de partit, eh? Sí. No. A la llarga tot serà el mateix. Exacte. Això és el que deia, que nosaltres també som que hi hagi enteniment entre tots. Som d'esquerres, també. Ja, per això dic, però que és important que hi hagi enteniment entre tots, no? Bueno, sí, la Seu. Bueno, ens veiem a la tarda, que vagi bé. Vinga, adéu, que vagi bé. Adéu. Venga, 2 con €1, 2 lechugas €1, 2 piezas €1, todo. Lechugas con... Òscar, estem passejant pel mercat, pel carrer Major, i estic veient aquest solar d'aquí. Quina pena, no?, que estiguin les... I a més ja porta anys, perquè jo també porto ja alguns anys aquí, i ja hi era, i és una pena, no?, que llocs com aquest... Aquest forat és el paradigma del que està passant al carrer Major. I és un clàssic de cada elecció. I va ser el 2007, i va ser el 2011, perquè fa 12 anys que dura. Per tant, de dir, doncs mira, la gent està marxant, tenim com solars buits que no s'estan construint, i per tant les botigues estan tancant i el que necessitem precisament és invertir aquesta situació. Estem molt preocupats perquè la gent marxa del centre històric i per tant el que necessitem és omplir-lo de vida, omplir-lo de comerç, omplir-lo de dinamisme i omplir-lo de qualitat urbana. I el que estem... Pregunto, què hi faries tu? No, que hi ha d'anar un bloc de pisos. Bloc de pisos. És que s'ha d'obligar, es va tirar a terra, hi va haver alguns problemes. Tal com està el tema econòmic... No, escolti, quan tu tires a terra una edificació, tens un termini per pujar-lo. L'Ajuntament el que ha de fer és instar el propietari a que construeixi i si no, escolta, expropiar, ja hi ha diferents fórmules, o comprar per fer-ho directament a l'Ajuntament. En tot cas, aquí perjudica a la Seu tenir un solar com aquest 12 anys buit. Podemos son los millors que hi ha, el Podemos. No hi ha cap com el Podemos. Al fer-se votar, els altres no se pot votar cap més. Tu vota el que creguis que hagis de votar. Diu, ara, però si no solucionen, llavors torna a canviar. Ja faig que voto, però no guanyo res. Més guanyo que disgustos. A més me'n venen a veure com tinc de votar. Després nos veiem en tot l'any. Perdona, això no és veritat. Ha fet el que vine, Figos? Ha fet alguna cosa, Figos? Digue-li amb ell. Ha fet alguna cosa, Figos? Vine un moment, vine. Quantes vegades he parlat amb vosaltres els últims 6 mesos? Bastantes. És que les dones són més de fiar. I què has arreglat? Què heu arreglat? Si estem a l'oposició, què vols que arreglem? Ara que estem aquí, al mercat, i em parlaves de que moltes botigues s'estan tancant, bé, d'aquí poc s'obrirà un Mercadona aquí a la Seu. I jo no sé si això pot ser problemàtic de cara precisament a les botigues, al propi mercat,
si pot ser, bueno, pot tenir una incidència forta amb que aquesta gent doncs, o puguin seguir vivint del que estan fent. Evidentment, hi ha un problema de model, no hi ha model i no hi ha projecte. I llavors es van prenent decisions improvisadament. Nosaltres el que som molt crítics és amb què es fa l'urbanisme a mida. O sigui, tot el que no es pot fer en lloc de la Seu és el que es deixa fer a Mercadona. S'utilitza equipament públic perquè puguin tenir pàrquing, s'han fet 6 modificacions del pla general, se li deixa fer d'unes dimensions que no es deixa fer la resta de supermercats, la resta de botigues, i per tant nosaltres el que diem és que això accelerarà, per cada lloc de treball que es creï se'n destruiran molts més al centre i accelerarà l'abandonament del centre. Per tant, és molt important tenir model i no hi ha model. Per tant, entenc que tu estàs en contra. Estic en contra de fer un vestit a mida. Si Mercadona vol venir, que vingui, però que vingui al centre i que vingui... Nosaltres sempre hem tingut el model de supermercats de barri, que vol dir supermercats integrats a la trama urbana i amb uns baixos, doncs que facin el mateix. Però no grans superfícies comercials. Escolta, tenim un supermercat amb d'iniciativa local que es diu Disseu, que fa poc va fer precisament una inversió molt important al centre de la Seu, un supermercat de barri precisament en aquestes condicions. Ostres, estic veient una cosa que a mi m'agrada molt, no sé si a tu t'agrada, és el bacallà. Sí, a mi m'encanta el bacallà. T'agrada el bacallà? M'agrada el bacallà. Escolta, si ets alcalde i pots tallar el bacallà, què és el primer que faries tu just al moment de ser alcalde? L'important no és qui talla el bacallà, l'important és que tots mengem bacallà. Podem seure a prendre alguna coseta, no? Mira, li demanem a la meva amiga la Tota, aviam si ens hi vol aquí assentar-se amb nosaltres. Hola, Tota. Què tal, maca? Bon dia. Qui és la Tota? La Tota, Riqui, la Tota. És una amiga, a més també que fa teatre, la vaig casar, i llavors és una persona que jo crec que és una referència per molta gent a la Seu. És molt coneguda, però sobretot perquè és una persona molt positiva, molt extrovertida, emprenedora. De veritat, que és un plaer. Jo, ara no sé. De veritat, no sé més què dir. No, home, però està bé, està bé. Tota, tu ets bastant, en aquest sentit, bastant apolítica, no? Sí, exacte. Bueno, aleshores, ens pots donar una miqueta la vessant de la persona que no està ficada en el món de la política i ho veu des de fora. Aleshores, com veus l'Òscar Ordeig com a possible alcalde de la Seu? Doncs mira, és una persona que es va preocupar molt als inicis del meu projecte, que és el restaurant Arbeleche, i em va ajudar moltíssim. Es va preocupar per nosaltres, el que ens feia falta, en quin punt anaven la financiació, tota aquesta part que és una mica més pesada. I un cop ens va donar un cop de mà molt bo. Nosaltres no pensem igual políticament, però jo l'aprecio molt, és una persona molt... No penses igual políticament que ell? Home, soc apolítica. De política general. No, i és normal. Una persona... És que no tinc cap referent. Mira, actualment nosaltres ara ja necessitem un canvi a la petita empresa, un canvi... Jo accepto tot tipus de partits polítics que he conegut durant la meva vida, però no m'hi sento reflexada amb cap, de moment. Jo crec que la Tota molts cops és allò de dir que ell és el clar indicador de que està cansada del que hi ha i que creu això, que volen canvis, a nivell general també, però sobretot de que ella valora molt cada persona en funció de com és. Sí. Per tant, al final, de dir què és el que... Allò que dèiem, més les persones que els polítics. Per mi sí. Et preocupa, el que també ha comentat en diverses ocasions l'Òscar, que la gent marxa de la Seu, que evidentment s'està com allò perdent moltes... Perquè a més jo he viscut aquesta part de la Seu, que era molt viva, que hi havia moltíssim ambient, on el jovent es quedava aquí, vivíem la Seu. Home, ara està molt apagadeta, això és veritat. Encara que jo t'he de dir que al meu restaurant nosaltres vivim de la gent d'aquí. El 75% de la meva clientela és de la Seu. Perquè no marxi gent, el que ha d'haver són llocs de treball, possibilitats de que aquestes persones es puguin desenvolupar... I facilitats. I facilitats, sí. Facilitats, perquè hi ha molts negocis que són viables, que ho fan molt bé, i que perquè no els hi renoven la pòlissa de tresoria o perquè no els hi donen un crèdit al banc no poden entrar en aquest és el problema. Perquè no es pot fer un capital risc.
perquè els emprenedors tinguin uns recursos públics que serveixin pels emprenedors perquè tinguin uns diners per utilitzar. Això es fa a molts llocs, per tant, fer aquestes coses. Bueno, guapíssim, us deixo, ha estat un plaer. Òscar, et desitjo el millor, que és el que has fet tu per mi, i encantada. I us deixo que hem d'anar a ficar els fogons en marxa. Molt bé. Em pensava que anaves a fer teatre. No, encara. Estava pensant, no en teatre, estava pensant en cinema, perquè com a més et dius Òscar, espero que no es converteixi en aquella famosa pel·lícula tan oscaritzada que es deia Allò que el vent s'endugué. Espero que tot el que has comentat, has dit, i a més ho has dit d'una manera, doncs això, molt oberta, doncs es converteixi en realitat si arribes a ser alcalde de la Seu d'Urgell. Mira, jo et diré una cosa, Riqui, estaràs d'acord amb mi, que res tornarà a ser igual del que era. Sí o no? Sí. Tots els canvis socials, econòmics i polítics... Et veig molt convençut, a més. Per tant, això que no tornarà a ser res igual, diu, també passarà amb el tema polític de que si tu no dius el que penses i si no fas el que dius, mal assumpte. Estàs mort. Escolta, em moro de ganes per fer-te una pregunta. La poca distància, i abans ho comentàvem, que hi ha de la Seu a Andorra, em porta a preguntar-te si tens una compte corrent a Andorra. Curt i ras, no. Bueno, també ho han dit molts, no. No, perquè a més a més els meus ingressos sempre han sigut públics. Jo tinc hipoteca, tinc família, Tens hipoteca? He estat a l'atur, clar que tinc hipoteca. Ah, sí? Com qualsevol persona normal. Home, pot ser que un alcalde tingui hipoteca... I tant, com pot ser? Pot ser com un alcalde de ser com són els seus ciutadans. I un alcalde, doncs, escolta, és normal, va bé que surtis, escolta, que hagis anat a l'escola pública, que vagis a la sanitat pública, que tinguis hipoteca, que hagis tingut problemes per trobar feina, que hagis estat a la cua de l'atur perquè, com qualsevol jove, quan acaba la carrera, tingui problemes per trobar la primera feina. Per tant, escolta, això t'ajuda, primer de tot, a saber que les coses costen molt d'esforç, a entendre que la gent també, a empatitzar amb els problemes de la gent, i per tant a ser un ciutadà més. Jo soc un ciutadà més, i avui estic en política i demà no hi seré. O sigui, l'aeroport de la Seu és com el de Castelló? Bueno, de moment encara no hi ha vols de passatgers. Nosaltres estem a favor de tenir, evidentment, estar al mapa europeu, i per tant que l'aeroport de la Seu en funcionament i en viatgers ens estem d'acord, perquè això ens acostaria a qualsevol població important d'Europa, i podria portar visitants. Dit això, de moment no hi ha vols comercials encara, per tant són privats, però escolta, si realment tenim un projecte clar, definit, tenim una oferta a la Seu i la gent ve al Parc del Segre, competicions internacionals a la Catedral de la Seu, els hotels funcionen, hi ha dinamisme, llavors evidentment necessites una porta d'entrada com és l'aeroport també. Mira, et posaré un exemple de per què necessitem un canvi. Mira, la pitjor retallada del pressupost 2015 de la Generalitat, saps qui se l'ha endut? El Pirineu. El Pirineu, que és on hi ha hagut més desinversió, la pitjor retallada pressupostària de la Generalitat. I qui són els principals defensors d'aquestes retallades i aquest desmantellament de serveis? Quins són? Doncs l'alcalde actual de Convergència, el senyor Batalla, és el principal defensor de que ens hagin tret les delegacions de la Generalitat al Pirineu, de que ens hagin tret serveis de l'hospital que tenim aquí, menys professionals, menys especialistes, un 20% de retallada dels recursos públics, que ens hagin tret la sala de control dels Mossos d'Esquadra, 35 Mossos d'Esquadra menys, amb una decisió administrativa, que ens hagin tret el laboratori de salut animal, ara ens volen treure de l'escola agrària, ens volen treure una explotació de vaques lleteres, i nosaltres aspirem a fer formació, a formar tècnics amb formació professional agropecuària, i per tant estem desmantellant, i llavors les carreteres i les infraestructures. El túnel de Tres Ponts, d'aquest eix que puja de Lleida cap a la Seu. Escolta, quants anys estem reivindicant el túnel amb accidents? Tampoc es fa aquesta inversió. I miri, la inversió a Catalunya aquest any ha pujat un 12%. Ara ja sembles un polític, Ara sí. Ara estàs fotent de polític, Però és que les polítiques són prioritats. Ara, a mi el que em sorprèn de tot això és, clar, totes aquestes retallades venen de la Generalitat i, clar, l'actual alcalde d'aquí de la Seu és un home de Convergència i Unió, que és qui, diguem-ne, abans ho dèiem, talla el bacallà aquí, i aleshores no s'entén com no defensa més, o no puc entendre per què no defensa més, sent a més del partit i dels que manen a la Generalitat. No és partit, sinó que és la Seu.
no és política, sinó que és la Seu. Hi hagi qui hi hagi la Generalitat, nosaltres defensarem la Seu. Ens haguem de barallar amb un altre partit o amb el nostre partit o amb qui sigui. Cal que des de la Seu reivindiquem el nostre hospital, les nostres infraestructures, els serveis de la Generalitat que hem perdut. I el que està passant és el contrari. El principal defensor de les retallades i del desmantellament de serveis públics de la Generalitat al Pirineu, dels Mossos, de l'hospital, del Laboratori de Salut Animal, de les retallades de les inversions del pressupost 2015, els principals defensors es diu alcalde de la Seu. Catalunya necessita un Pirineu estructurat i amb igualtat d'oportunitats que la resta de ciutats. I per tant, com que creiem que és una qüestió de justícia i de país, nosaltres ho defensarem. I defensarem el Pirineu i defensarem la Seu. Hi hagi qui hi hagi, es digui Montilla, es digui Maragall, es digui Artur Mas o es digui Sum Corda. Que m'entens, per tant? M'encanta aquest passeig que teniu aquí a la Seu. No sé si passeges molt tu per aquí. Mira. I penses que, per cert, allà foten una coca sensacional, eh? Sensacional. És que aquí a la Seu s'està molt bé, eh? Però una coca allà... És un lloc que el trobo emblemàtic, diferent, i que crea com un ambient molt particular de la Seu. Escolta, aniràs a veure 50 ombres de Grey o no? No l'he vist, però l'aniré a veure. L'aniré a veure. S'ha d'anar a veure. Tinc per segur que l'aniré a veure. De fet, volia anar-hi el cap de setmana de l'estrena, però al final no vam poder lligar cangur, perquè això també és la logística familiar. Amb 3 nens s'ha de lligar una bona cangur.